Bon dia. Serveix d'algú? Probablement no. Avui serà un gran dia. Avui serà un gran dia. Acabo de recordar que no li he pagat el pàrquing. Adivina quina marca ens ha convidat a un esdeveniment. ¡Puta Leti y puta España! Bon dia, xutxets. Aquestes són les meves primeres paraules que pronuncio. No vull cridar molt perquè l'Anna està dormint i no la vull despertar. Han passat 5 minuts del quart de... No. Primer he de fer uns tràmits així una mica pesats, d'aquells que fan mandra, però no penso procrastinar perquè després encara ho passo pitjor. Després he d'enviar al nostre gestor al trimestre, encara que faci una mica de mal. A mi m'agrada tenir-ho com tot organitzat. I després he de fer UOC. Bastants de vosaltres ho sabreu. Estic estudiant psicologia per la UOC i ja vaig fer antropologia a la UB, però, perdoneu, em costa parlar al matí. És la meva vocació, o sempre he cregut que ho era, i és allò que si no hagués tingut tota la vida una espina clavada. I després, a mig matí, l'Anna m'acompanyarà a fer-me una radiografia, perquè a mi no m'agrada anar al metge sola, a preferir no m'agrada anar acompanyada, però hi vaig anar-hi sola. Últimament tinc molt mal de cap i em van dir que, no sé si ho diré bé, però crec que era com una fissura cervical o alguna així, relacionada amb la tensió i l'estrès. Al final, tot el que tinc sempre va relacionat amb l'estrès. Bon dia. A casa meva es dorm així. Estic fent un treball de psicologia fisiològica i la veritat és que és el que menys m'agrada. El que passa que estic fent treballs en grup i no m'agrada fer treballs en grup, la veritat. No perquè no m'agradi l'altra gent, sinó perquè si és la UOC, que és una universitat que és online, representa que qualsevol persona que estigui treballant doncs podràs estudiar perquè vas a la teva bola i tu et fas els teus horaris i tu no sé quantos, perquè hem de fer un treball en grup i posar-me d'acord amb 4 persones més que tenen horaris super diferents. Tio, és una putada. Sort que tinc bons companys de grup i són molt macos i tot el que tu vulguis. A part que, spoiler, en un treball en grup no es fa res. Cadascú fa una puta merda. No és gens comparable amb fer un treball individual. Vull dir, però en aquesta part, doncs, de puta mare, saps? És que fer un treball en grup... En fi, ja m'he queixat de bon matí. Som-hi. Continuem. Bon dia, xutxets. Ara sí, que no podia parlar gaire alt. Tinc el meu estimat aquí dormint. Avui, dia gran, dia important, dia d'esmorzar amb la tassa d'en Cat Culer. Em vaig comprar un paquet de 60 coses d'aquestes. Em poso un pràcticament cada dia, sincerament, m'encanta. Serveix d'algú? Probablement no. Però us ho juro que dona l'efecte placebo de despertar-te. Sort que està tornant a créixer la heura del jardí perquè, sincerament, seure aquí a veure aquesta paret tan lleja. També és veritat que he de dir que jo normalment mai m'aixeco tan aviat. O sigui, a les 9 així és ok, però és que m'he aixecat a les 8:45. És perquè ara tinc Abel. Mossego tant les dents quan estic dormint que ara veureu la meva rutina de cada matí perquè em desperto amb un mal de cap terrible i un mal aquí terrible i ara veureu el que faig cada dia quan em desperto. Em poso com així i aigua a massajar. Bon dia. Ara he sortit una estona fora, així vaig canviant de lloc i no em canso tant i vaig desconnectar. He sentit l'Ona, que ja s'ha despertat. Ara segueixo fent el mateix, però aquí fora una estona i després tornaré dins. Tenim una cafetera que funciona segons la càpsula que li poses, vale? Ara tenim aquesta, que és de cafè expresso. Abans teníem cafè largo, per no haver de fer això, perquè nosaltres volem molt i hem d'anar fent això tot el dia. Vinga, un poquito más.
Per cert, demanem a la pelo amb la Núria i per això estic aguantant sense rentar-me el cabell. Avui tocarà clean look dels que ningú sap que no m'he rentat el cabell des de fa un parell de dies. Ningú sabrà. Sí? Hola, bon dia. És tu mateixa? Sí. Em diràs el DNI, sisplau? Sí. Bon dia. Igualment. Adéu. Gràcies. En català. Som-hi, amb il·lusió, cap a entrenar. Són 3:15 del matí. Me'n vaig a buscar la moto, que la tinc aparcada al pàrquing. Era una condició sine qua non que em van posar els meus pares per portar la meva moto a Barcelona, perquè deien que si no me la robarien. Si algú pot comentar aviam si això és cert, en plan, algú té moto i la parca al carrer? Sí, no? Massa penya aparcar la moto al carrer? És igual, de totes maneres. Acabo de recordar que no li he pagat el pàrquing. El senyor Vicent, perdó. Ara et faig la transferència. Bé, ja estic d'estudiar. Després potser estudio una mica més, però ara vaig a fer el llit, em dutxaré, em vestiré i marxem. Amb l'Ona hem dit que a les 11 anàvem a fer la radiografia. Però abans de fer el llit, una cosa molt important és ventilar. A veure, tampoc vindré a fer professora, vale? Feu el que us doni la gana. Òbviament, només us explico. Si tu al llit t'aixeques i el deixes així, els microbis i els bacteris es van reproduint perquè estan en una escalfor com a ells els hi agrada. En canvi, si ho obres la finestra, es moren. Ui, tal, aquí abraçat el seu pal. Dimecres de... A veure... Tornat de Setmana Santa, a Què? tope. A tope, no? Sí, ja a tope. Xocolabel. Bueno, l'entrenament no us l'ensenyo perquè ja teniu un vídeo de YouTube, el de fa uns dies. Per tant, això m'ho salto. Som-hi. Núria, què toca avui al matí? Sí, avui els he explicat abans. Jo el que vull saber és per què vos companyia. Perquè no m'agrada anar sola a aquestes coses. Em sento molt sola. És com quan vaig al dentista. Fa com pena, no? Sí, em sento una pobra desgraciada que va sola. Que no passa res, ahir vaig anar sola al metge. I ben tranquil·la. Quan he d'intervenir, m'han d'intervenir algú, que és una puta radiografia, val? Ja ho sé. En plan, ja necessito algú. Clar, és que jo dic, bueno, per anar-se a fer una foto... Ja m'has acompanyat més un cop. El dentista em vas acompanyar també, és veritat. On? A Platja d'Aro, quan tenia Ah, és infecció. veritat. Però bueno, mira, a mi ja m'agrada, com que ja m'agrada fer coses pel matí. Després et convido a un cafè. Ole, m'encanta el plan! Ara m'he posat a fer uns cursos en 2 centres cívics de Barcelona i faré els dilluns escriptura creativa i els dimarts ceràmica, perquè nosaltres sempre treballem a la tarda. I fins aquí l'entrenament d'avui, xutxets. Podia haver-vos gravat algun exercici. És que estic dient a Bel que no he gravat res. Ha estat culpa de la Bel, que m'ha donat molta xerrera i doncs hem estat xerrant. Com creus que he entrenat, Bel? Del 1 al 10? Avui faltava una mica d'energia, però igualment t'has comportat, així que et poso un 7,5, 8. Està molt bé, trobo que t'has passat, jo m'hagués posat un 6. Hola, bones. Hola. Vinc a fer-me una radiografia. És baixant, passant a la plaça, primer carrer Masqueta. Super, gràcies. Em sento, no sé, com reportera allò de documental adentrant-me en una secta, gravant al terra, perquè clar, tampoc gravaré la gent que treballa, no? Ah, estaves gravant a dins? Sí, he gravat una mica per tenir... Hola, bones, vinc a fer-me una radiografia. Una radiografia. Ja m'he cagat. Aquí, no? Sí. Hola, bones. És aquí per fer-me una radiografia? Mira, aquest passadís al fons, Sí. baixar a planta 0 i agafar el número a la pantalla. Perfecte, gràcies. Baixar aquesta... Joder, que complicat és la vida. Planta 0. Uf, quins nervis. Ja m'estic marejant. Bé, la Núria ha preguntat si em pot acompanyar la meva amiga i li han dit no. Que ràpid, no? Ja estic. Ja està. Sí. I ara què? Ara m'he d'esperar. I la setmana que ve tinc visita. I Però demà... no t'ho diuen ara? No, demà estaran penjats a la web i la setmana que ve tinc visita. Ja estic, nens. Molt bé. Ho he fet molt bé. Me n'he fet una així, amb el cap ben amunt. Però dreta estava? Sí, dreta, només el cap. I l'altra de perfil. I m'he vist el coll, ja veus. Bueno, doncs demà mirem la radiografia. Sí, Almenys no mirem. Sí, el meu crani. Com que hi entenem molt, nosaltres al matí mirarem a veure com està. Però m'he vist
el meu crani de costat, saps? Ala, jo no m'he vist mai quan És m'he molt fet una escrot. radiografia, mai m'he És que m'hi fa vist. tant de fàstic els ossos. Ara he vingut al centre perquè com que sóc una persona que no sap estalviar i el meu nòvio treballa en el Corte Inglés, que hi ha Salomons a un 40% de descompte pels treballadors només avui i aniré a mirar ja si me n'agraden algunes perquè, clar, no sé estalviar. Hola, bon dia. ¿Qué ponemos? Un cafè amb llet d'avena. Vale. Jo també, amb gel, Sí, jo també amb gel, sí, gràcies. Jo quan vaig al lavabo, dic, vaig al lavabo, nenes, en plan, no faig això que fa ella, del pal s'aixeca i marxa, i jo em quedo parlant. Ara és aquest moment del blog on vosaltres podeu dir nenes, m'agraden molt els vostres blogs, o dir, la veritat és que els vostres blogs són una caca. Tenim ganes com de fer diverses coses a YouTube. Per una banda, blogs i tal, així com del nostre dia, si fem algun viatge, doncs del viatge i tal, però també com vídeos més així, parlant tranquil·lament, però sí, tenim ganes de fer aquestes coses. Què us sembla? Mira-la. Què? No, que els he dit que sempre te'n vas i em deixes amb la paraula a la boca. Però és que... Sempre no. Sí. No us preocupeu, tot controlador. Super, perfecte. Tot organitzat. Avui serà un gran dia. Avui serà un gran dia. Ens anem a veure el Barça Atlètic. Va, és que diré una cosa, i és que... O sigui, a mi el futbol m'agrada, val? Tampoc sóc una boja de futbol, mai ho he set, però a mi el que m'agrada més són les competicions com la Champions i aquestes coses. La Lliga em fa gràcia, però és que ja sé que la guanyarem. Arriba un punt que ja... Sí, però bueno, si hem perdut un partit no m'importa gens. En canvi, la Champions, que es van desclassificant i no sé quantos, i es sumen els punts de no sé què... L'emoció. Sí, que si no han d'anar a pròrroga i a penals, això és el que m'agrada més. La Joana és el contrari. Sí, de tu. La literal. Joana diu que no suporta, bueno, no suporta, en plan, per Que ho exemple, passa per anar al molt camp. La Núria i jo preferim un partit com important, decisiu, allò que o Molt t'eliminen tens. o passes. Sí. La Joana diu que fatal. Joder, volia el plano del cafè. Ai, bé, fes super... Home. Sí, Ai, va, a sobre fes molt meu. m'ha sortit superbé a sobre. Joder. Perdó. Ole, nena. Que aprofiti. Xin. Depèn de les entrades que tinguem, que jo crec que tindrem una entrada normal. Adivina quina marca ens ha convidat a un esdeveniment. Quina? Bueno, hauré de deixar això perquè està el cafè molt interessant. Una marca així xula, de coses... No sé com dir-ho, val? No és una marca que hàgim col·laborat ni hàgim fet res amb ella, i és una marca diferent a les que solem col·laborar, m'entens? És de moda, No. és de cosmètica. Sí. Oh! Però aviam, que només ens conviden a un esdeveniment. Bueno, però m'encanta. Rotllo maquillatge o rotllo skincare? Les dues coses. Però res, ni un petit regal tenim d'ells. No, tia, no costa tant. Si és d'amb dues coses, Ja és que no sé quina és maquillatge i skincare. tia, hi anem. Qui es diu? No. Però no és una marca com a tal, és una botiga. Ah, Sephora. No, Sí. m'encanta! Doncs bueno, això que ens farem entrepans per anar a veure el Barça. Sí. Després anem a comprar el pa. Tu de què te'l faràs? Ah, jo ja ho he decidit. Me'l Jo faré també. de botifarra, brie i ceba. Ah, vale. Jo de truita de formatge i ceba. Vale, està molt bé. Uah, és que jo la truita m'agrada moltíssim. Menjo molt d'ou. Sí, però ja està bé, perquè Sí. tampoc menges gaire carn. Clar, Bueno, ja ara està, ja sí, no? va. Vinga. Ara fem xerrada de que no us interessa. Ara no Veure se amb, sap. M'he provat aquestes, ara crec que em provaré aquestes i també n'he demanat unes altres. Pobre noi, m'està portant 50 talles. Nens, clarament, hem pecat. Unes per la germana del meu nòvio, unes pel meu nòvio i unes per mi. Forn artesà. Ja em vol colar, ja m'hauré d'enfilar. Hola, bon dia. Hola, bones. Teniu un pa que sigui més o menys així, per un entrepà, o no molt gran com... Vale, sí, aquesta. Jo, una baguette, sisplau. Una baguette. Ja tenim els nostres pans. A la Núria li agrada molt la baguette. M'encanta la baguette. Ja sé que a ningú li agrada la baguette, només m'agrada a mi. M'agrada encara la baguette més industrial. La baguette més cutre del mercat, sisplau. Ja hi som arribades. Me'n vaig a fer el dinar. M'està fent fora. No sabia com dir-me.
No passa res, me'n vaig. Adéu. Vale, xutxets, ja sóc a casa i us vinc a ensenyar les meves noves babies. Quina il·lusió està entre aquestes i unes marrons. Són precioses, m'encanta. Jo crec que és un color que m'ho combinaré amb qualsevol cosa de l'armari. Estic aquí fent-me el dinar. No, de fet no m'estic fent el dinar, perquè em vaig poder emportar un tàper de la Garrotxa d'arròs, paella, bàsicament, i és el que menjaré. Però m'estic fent ceba, que m'encanta la ceba, molt, i la faig molt bé, per fer-me una truita de formatge i ceba. Aquí tinc el pa, que hem anat a buscar de l'obrador. Mentre cuino estic mirant La Casa de Papel, que l'estic tornant a veure. Últimament estic adoptant una rutina de quan em faig algun menjar, més o menys, no sempre, però intento fer-me com una ració per dos. Així, doncs mira, dino 2 dies al mateix, o m'ho deixo un altre dia però em fa un pal terrible a cuinar, i doncs mira, dinar fet una pasta boníssima que em vaig fer amb ceba, pastanaga i pollastre. Mai he vist un partit de la Champions en directe, em donarà alguna cosa. Surt que és el donador. Si fos el de tornada és que jo crec que hagués dit que no. Però bueno, som-hi! Vaig a fer el que faig cada dia de partit, que vaig al camp. I quasi la liu. Que és desmuntar el xiringo i posar-me la bufanda. Que bueno, crec que me la posaré de cinturó. Tindrà aura. He fet una mica de migdiada, són 3:45, ara a les 4 hem quedat que hem de gravar vídeo de YouTube i el nostre contingut per Instagram, i avui comencem un nou tipus de contingut per YouTube que esperem que us agradi. A mi personalment m'agrada, i és que agafarem temes, ja us dic el primer, no sé si el puc dir, si no sortirà un pic, que serà infidelitats. I cada una de nosaltres s'haurà preparat una història real, que pot ser coneguda o no gaire, pot ser que nosaltres la coneixem d'alguna amiga nostra o algú que coneguem, bàsicament, i aprofitarem per parlar del tema. O sigui, no serà només parlar d'infidelitat, sinó comentar aquestes 3 històries. La veritat és que em fa bastanta il·lusió, he preparat una història que és molt xula i ja està. Com si expliquéssim 3 crims, però són 3 infidelitats, que realment ja podrien ser gairebé el mateix. He arribat al balcó de les nenes i just hi havia un colom que s'ha cagat. Això d'aquí és una caca de colom. I ara l'Ona està portant... Ah, no, pensava que portaves coses per netejar-ho. Es queda així, No sé, ara em fa pal. I coses per la dinàmica d'aquesta tarda. Vam decidir que faríem dinàmiques abans de gravar, com per entrar en el mood. Llavors, la dinàmica d'avui és preparar un vídeo de YouTube d'un altre dia que volem fer com preguntes, escriure-les aquí en aquestes coses i després un dia fer-lo. En sèrio, és com molt rara la caca del colom. Jo crec que... No, ara m'ho estic inventant, però crec que és corrosiu. O de la gaviota. Hi ha alguna caca que és en plan full... Això, corrosiva, no sé. Vale, se me n'ha acudit una. Preguntes generals. Amb aquest, no? Tu, d'on ha sorgit aquest tamboril? A casa meva. Jo no posem a la part que no hi ha... Segur, seure. A mi clar, no el trencaré. No. Vale. Ves, per si estàs còmode, no estaries millor el que dic, no? Bueno, és que es mou una mica i em fa por destruir aquesta cosa tan ancestral. Prova número 1 i única. Vale, nois, ja hem fet el gran vídeo de YouTube que teníem per fer. En principi, el vlog sortirà abans i després vindrà el vídeo de YouTube. Per tant, o sigui, el vlog de YouTube i el vídeo de YouTube, que és... Que loca. Ara, el que farem serà gravar un vídeo en horitzontal, però per Instagram, perquè hem estrenat una nova secció. L'altre dia vam parlar de tetes i avui parlarem de com ens imaginàvem la vida i la vida que tenim. Exacte. Allò que de petites deies, amb 25 anys tindré una casa, un marit, un gos, i no tenim plantes. I després ens vestirem, ja hem fet els entrepans, que tinc ganes de veure el partit ja. Ai, sí. El que no sé què posar-me. Ja, Em jo fa pal tampoc. vestir-me per anar... He de posar la samarreta al Barça. Pots anar com vulguis. Jo, si fos tu, aniria així. Una samarreta al Barça i ja està. Sí, però no sé. Miraré l'armari, aviam Molt bé. si em motivo. Hola, estimats. Tant de look per acabar anant amb jaqueta.
Falta hora i mitja perquè comenci el partit i com que sóc una nerviosa, doncs he decidit que volia anar ja cap al camp perquè, clar, primera nit de Champions i veure l'ambient, l'escalfament, tot. Uah, és que ja m'emociono, tota la gent aquí caminant cap al camp, els petards, els bars plens, buah, és que és increïble. El meu somni, ser sòcia del Barça i venir a tots els partits. Hem arribat, m'han donat aquesta bandera. Aquí tinc la nostra foto. No sé on ets. Barça! Oh, no havíeu entrat mai per aquí, Quina és? 236. Ah, mira. 200? Ai, 300. Ah, vale. Ah, és aquí? Sí! Uau, que bé! Tia, aquí, el dia que vam anar a la Rua del Barça, va ser per aquí que vam entrar i vam mirar... Ah, la copa! No, i la copa, tio. Sí, però aquí era com aquí. Ja ha passat o no? Ens hem equivocat. He escoltat a uns senyors. Estem a la 336 i jo he mirat i avisava a la 338, anem junts. Ah, vale. I un cop aquí he mirat i pues he anat a la 336, que no és la nostra. Ara sí, ara sí. Ai, hem d'entrar així, ara que crida. Ja estem amb la Joana! Vale, estem manifestant un dia ser una d'aquelles persones que va a fer això, de plantejar la pilota. Per viure aquest moment en directe! Barça! Barça! Comença el partit! Futbol Club Barcelona. Nens, em passa una cosa, i és que és el mateix que em passava quan feia competició de natació. M'estic cagant a sobre. Nenos, minut 27, i ja no tinc veu. Com esteu vivint això? Jo en silenci perquè em fa mal al coll. Vull dir així. Pots aplaudir? Ah, vale, anava a dir. Expectant estic. I així, mira, m'agrada molt la preocupada. No ens hem de preocupar, tot anirà bé, perdem o guanyem. Mira. Ara! Vale, que no hem explicat que estàvem ja a la segona part i bueno, 51. Està la cosa una mica tensa, però farem una 100%. I guanyarem o no? Jo em conformo amb l'empat, però l'empat 100%. A mi m'agradaria guanyar. Puta Atleti i puta Espanya! Si del sud o del nord, estem d'acord, una bandera ens agermana. Bé, doncs, per aquesta jornada no hem sortit victoriosos. Bueno, Núria, tu volies emoció? Tindrem emoció Sí. la setmana que ve.